Finalment, l'emperador ha ressuscitat i té un sol objectiu: venjar-se d'en Son Goku. Bé, què us sembla si comencem? Permeteu-me que us ensenyi la meva última transformació. En fi, què us sembla si continuem amb la meva venjança? Freezer! Vegeta, et convertiré en el comandant suprem de les forces d'en Freezer. Quines seran les conseqüències desastroses d'aquesta batalla ferotge? Això ho ha provocat la teva indulgència. Estàs acabat. És el teu final. Bola de drac Z, la resurrecció d'en Freezer.